Ens han reunit en algunes associacions, en principi, no en totes, més que res perquè primer no ens agrada foto, ni anem a reunir-nos per foto, ni anem a que tinguin la sensació de que volem convèncer a ningú. Nosaltres ens reunirem a partir del dia 25. En els poquets que ha sigut de manera informal, i tot, com és lògic, se preocupen pel tema de les subvencions. Subvencions, pressupost. El que se puga, pressupost. El que no pot ser és que se donen conforme caus al concejal o a l'alcalde. I és dur, però és així. El bàsquet actualment no té pressupost. Després, si li sembla bé al concejal de turno, se col·laborarà. Se farà un acuerdo de col·laboració. Si te portes bé, no me contestes.